Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. Hauríeu de votar el mètode Schoff del Roddy Doyle. En primer lloc, estic convençuda que d'entre tots els llibres seleccionats que us han arribat, el mètode Schoff és el més divertit, el més irreverent i el més gamberro. En segon lloc, per què? Doncs perquè crec que els mofetes ben s'ho mereixen després de tota la feinada que fan. I què és aquesta feinada i qui són els mofetes? Doncs els mofetes són uns éssers diminuts i sigilosos que us segueixen, a vosaltres, nens i nenes, i us vigilen. I per què us vigilen? De què us vigilen? Doncs vigilen que cap adult sigui desagradable o antipàtic amb vosaltres. I si això passa, doncs els mofetes no tenen més remei que aplicar-li el mètode Schoff. I què és el mètode Schoff? Només us podem dir que el Schoff del mètode és el so que fa el peu quan trepitja una enorme i fastigosa... jo crec que m'heu entès. I en tercer lloc, perquè en Roddy Doyle és un dels escriptors de nens i nenes més brillants que hi ha a la literatura actual. Doncs per tot això, per aquests tres punts que he intentat resumir-vos, creiem que el mètode Schoff es mereix guanyar de veritat. Thank you.